Com esteu després de bastants dies de temperatures normals o fins i tot fresques? Ara haurem d'afrontar un període de calor forta que podria ser molt probablement el més fort d'aquest estiu i un dels més forts, de fet, dels últims anys, amb temperatures que podrien superar els 40 graus amb certa facilitat en algunes comarques interiors de cara a la segona part de la setmana. Ens estem mirant aquests mapes de moviment de masses d'aire. Fixeu-vos com aquesta entrada era molt càlida, afectarà sobretot el Mediterrani, però també alguns punts del centre d'Europa, i després sembla que es va desplaçant a mesura que avança el cap de setmana més cap al centre de la península, i per tant també podria afectar de ple alguns sectors del centre d'Espanya i del sud-est, especialment de la península. Ens mirem la diferència de temperatures prevista entre avui i els dies vinents. Fixeu-vos com encara aquest dimarts pujarà poc el termòmetre, a partir de dimecres comença a pujar més, i sobretot és a partir de dijous quan ja comencem a notar una pujada molt notable. Entre aquest dilluns i dijous ja tindrem temperatures fins a 9-10 graus més altes en moltes comarques interiors, de Ponent, Terres de l'Ebre, Catalunya Central, i en menor mesura també en comarques prelitorals. El termòmetre s'enfilarà molt de cara a aquest dijous, i després divendres, dissabte, diumenge, sembla que més o menys es manté la línia d'aquestes temperatures de dijous, i per tant podria ser una situació de calor forta sostinguda que duraria com a mínim 4-5 dies, com a mínim fins a l'inici de la setmana que ve. Veurem com acaba. És més possible ja que a partir de dimarts comencin a baixar les temperatures i que puguin fins i tot baixar amb certa facilitat o d'una forma bastant sobtada a mitjans de la setmana vinent, però tot això evidentment encara ens queda molt enllà i ho haurem d'anar concretant els dies vinents. De moment sembla bastant clar que tindrem com a mínim 4 dies de calor forta, de calor molt intensa. Si ens mirem les màximes previstes de cara als dies vinents, veureu com aquest vermell es va fent cada cop més agranatós, i com a partir de dijous les temperatures doncs arriben als 40 graus, la previsió és que arribin als 40 graus en comarques interiors de Ponent, Terres de l'Ebre, fins i tot en sectors de la Catalunya central. Uns 40 graus que es podrien repetir durant 3 dies seguits, per exemple, en una ciutat com Lleida. I compte, perquè això no és gens habitual. Només s'ha donat en els últims anys i de forma puntual, per exemple, en l'onada de calor de principis del 2015, o en dues ocasions, el 2019, a finals de juny i també el juliol, va haver-hi 3 dies seguits amb 40 graus o més a Lleida. Però fins llavors no havia passat mai, i sembla doncs que aquesta haurà de ser una circumstància a la que ens haurem d'anar acostumant cada cop més a causa del canvi climàtic, perquè aquestes situacions de calor extrema doncs s'aniran repetint, s'han anat repetint els últims anys, i sembla que les tornarem a tenir altre cop encara aquest any de cara a la segona part de la setmana. Ens vinem també els mapes de nuvolositat. Fixeu-vos com de cara a aquest dimarts encara haurem de parlar d'un dia variable, en aquest cas ja no només a la costa, sinó també segurament en algunes comarques interiors tindrem un panorama canviant. Poques possibilitats de pluja, sí que hi haurà, però algunes tempestes puntuals en sectors del Pirineu. De seguida ens virarem els mapes de probabilitat de precipitació, i fixeu-vos com a mesura que avança la setmana, però aquests núvols van a la baixa. Aquest dimecres encara pot ser un dia mig ennuvolat en força comarques, fins i tot una mica insegur en comarques de la meitat oest, i a partir de dijous sí que el temps ja és més tranquil i més predominat pel sol i per aquesta calor molt intensa que arribarà. Si ens mirem els mapes de probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia, veureu com aquest dimarts doncs hi haurà certa inestabilitat o un temps una mica insegur com a mínim, especialment al Pirineu, Prepirineu, que és una tarda, esperem que pugui haver-hi algunes tempestes encara que siguin fenòmens bastant aïllats. De cara a aquest dimecres segueix el temps una mica variable, una mica insegur, sempre en tot cas amb ruixats molt aïllats, molt puntuals, que arribarien, sembla, sobretot a la tarda o vespre en comarques de l'oest, potser en algun punt també de la costa, però insistim que tot plegat fenòmens molt puntuals, gotellades sempre de poca estona i molt aïllades, i de cara a la segona part de la setmana fins i tot baixaria la possibilitat de tempestes al Pirineu, i per tant parlaríem un temps molt més estable i molt més tranquil. Ho anirem seguint, acabem així, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.